Seriados Fest és el primer festival de sèries que es farà aquí a Barcelona i el que hem intentat fer és un festival pensat per a aquells que són addictes a les sèries. O sigui, hem volgut fer que fos un festival no només una marató de sèries o una cosa així, sinó un lloc de trobada i de debat per als que som addictes a les sèries. Podríem dir que és com una mena de menú de degustació davant de l'oceà de sèries que hi ha actualment, doncs creiem que val la pena parar-nos un moment amb una mirada més reposada, més de reflexió i des de diversos punts de vista, des del punt de vista de l'humor, ja sigui amb els Vengamonjas i el Miguel Noguera, o des del punt de vista més crític, visió d'indústria, amb Jaume Ripó i Javier Olivares, Alberto Rey. És a dir, reflexionar una mica al voltant d'aquesta cosa que diem el vuitè art, des de Serializados, i també tenir l'oportunitat de mirar sèries, que en realitat és el que ens agrada a tots. Tindrem la descoberta d'una sèrie francesa que es va poder passar al Miniput però que ara la podrem gaudir una mica més, que es diu Chargeman, a Inciso i Antils. Després també vindran Miguel Noguera i Vengamonjas, que ens faran una masterclass serièfila que no sabem molt bé què vol dir això i ja veurem a veure què ens fan. Després hi haurà 2 sèries locals, com són Les nostres vides dibuixades i la websèrie de lavida.es. O sigui que hi haurà un programa molt variat i després per últim una tertúlia de crítics, escriptors, guionistes, creadors de sèries, que per tant és una mica un max mix de coses interessants que poden interessar a la gent que és addicta a les sèries.